Sabeu una cosa? Sempre que em toca entrevistar a una fallera major d'Algemesí, al finalitzar el seu regnat, faig un resum a la meua ment per fer memòria del que han viscut. Enguany, tinc la sort d'arribar a esta entrevista havent viscut conjuntament un somni, el d'ella i el meu. Hui és pilar fonamental Inés Puigvert i Bolinches, la meua germana i la fallera major de la ciutat d'Algemesí dels anys 2020-2022. Ens trobem amb la fallera major de la ciutat d'Algemesí, que més anys ha estat en el càrrec, 2020-2022, Inés Puigvert i Bolinches. Bona vesprada, Inés. Bona vesprada. Estem ací, reprenem de nou esta secció del pilar fonamental i ho fem amb tu. Com bé sabem, a totes les que heu passat pel càrrec de fallera major de la ciutat, volem fer-los, no? Pensem que sou dignes mereixedores de tindre esta secció. En primer lloc, dir-te si el regnat que has viscut, suposa que no seria com l'esperaves, però com l'has viscut? Ha sigut molt diferent de la idea que portàvem quan començàrem, òbviament. Però la veritat és que han sigut molts actes nous. La veritat que la relació amb la gent també ha sigut... Clar, en un any, a lo millor, la relació amb la gent, en l'acord, no és tant, però a l'haver compartit 3 anys, pues, la veritat que els llaços, la confiança en la gent és molt millor. Com visquereu, anem a allargar-nos-ho de damunt, el primer, com visquereu aquell dia en el que se va dir les falles se suspenen, que ens contes un poc, i també que no es quedeu millor en lo trist, sinó que a partir d'ahir n'hi hagué una esperança de continuar i saber que el regnat anava a continuar. Pues a veure, aquest dia la veritat és que no ens esperàvem res. Farem una entrevista en Ribera Televisió, anarem a València a veure la mascletada. Sí que es parlava d'això, però no esperàvem el que ens venia per la nit quan ficarem la televisió i les falles es tingueren que anul·lar. Òbviament van ser dies tristos, però d'ahir traguérem unes falles virtuals, la gent se volcà moltíssim en nosaltres i bueno, quan ens digueren que per fi el 2021 continuàvem i el 2022 també, pues, la veritat que molt contentes de poder al fi poder celebrar les nostres falles i la veritat que agraïdes de que ens donaren aquesta oportunitat de poder acabar quan toca. Què és el millor i el pitjor que heu viscut? La veritat és que n'hi ha molt viscut. El pitjor... A veure, jo sempre dic que sempre se trau la part positiva de les coses. Va vindre, va ser 3 mesos horribles, o sigui que li pegaves moltes voltes a les coses, però jo crec que el millor és la gent que me porta, la relació amb la gent, poder haver conegut les falles, també anar als casals i que la gent te reba amb una somrisa, amb tot el que vulguis, saps? Estan volcats per a tu i això és el que m'emporta. Ja he pogut disfrutar de les falles, encara que ens ploguera també, però poder celebrar-les i estar tots junts. Alguna vegada has dit que per a tu la pluja no és sinònim de tristor? La veritat que no. Començarem ja ploguent i jo crec que quan plou, algo bo passa. Ja te ho tens que prendre com una cosa positiva, no? Contra això es poden fer, però així que la millor forma és prendre-te va bé, plou, doncs mira, alguna cosa bona té que portar això. Hem estat ara parlant del que ha sigut podem dir les coses més complicades, el Covid, en el teu cas o en el vostre cas veus que la pluja és sinònim d'alegria, és sinònim de falles, i ara anem a remuntar-nos fa ja prou de temps, 2019, quan te presentes a fallera major de la ciutat, te presentes amb una persona especial perquè has compartit amb ella l'any anterior 2 anys anteriors com a falleres majors, després les 2 juntes en l'acord, i podria haver-se donat el cas de que alguna de les 2, o ara que estem parlant de tu, que tu no hagueres eixit fallera major.
Com vas viure aquest moment de la telefonada i què haguera passat si no s'haguera complit això? Bueno, pues el dia de la telefonada estàvem a casa amb la gent de la falla, amb els familiars, molts nervis, tinguérem l'entrevista abans amb la Junta Local i els falles del GMSI, molts nervis, casa plena, no sabíem el que anava a passar, com has dit tu, podria haver-se donat el cas de que no haguera eixit o no haguera eixit Irene o no haguera eixit jo. Però bueno, jo contenta, supercontenta d'haver pogut disfrutar aquests anys i van ser moments de nervis, però també com acabava bé amb la telefonada i les dos poguérem complir el somni que era fer-ho juntes, perquè ja havíem viscut el 2018 en la falla, doncs molt contentes, la veritat. Com s'heu sentit en la resta de casals? Pues superbé, la veritat que el tracte rebut en cada casal, sempre hi ha moments que pues, menys bé o... La veritat és que, clar, tu entres a un casal i és com entres a un lloc on, en principi, no saps què te vas a trobar, no saps a qui tens a l'altra part. Però, la veritat, quan entres, sempre hi ha gent que està disposada a fer tot per a que estiguem a gust. I la veritat que la gent en la que he pogut tindre relació i tal, molt contenta i molt agraïda del tracte rebut en cada falla. La veritat que en tots els casals sempre ha hagut gent que està disposada a fer-te el més a gust que pogués estar en aquest moment i molt agraïda. I amb la Junta Local Fallera, com ha sigut la vostra relació durant aquests 3 anys, on suposo que heu patit junts, no? I principalment també amb el vostre president? Pues, amb la Junta Local el mateix, la veritat que en la gent que ha estat, no? Perquè òbviament no tens relació en tots, sempre estàs en els que venen a tot, en els que treballen per a que tot el que estigui al teu voltant t'isga bé. Entonces, en tota aquesta gent, superbé, la veritat que em trac persones que podria anar a fer-me un cafè o anar a qualsevol puesto junts, i amb Juanvi especialment pues, ha estat superatent en tot el que necessitàvem. També la Junta Local ha tingut que reinventar-se en aquests 3 anys, sabent que no ha sigut feina fàcil, sobretot en el 2021, que pillar les falles virtuals, tindre recursos per a fer unes falles també que ja podíem eixir, però com l'ofrena dins de la basílica, el dia de la crema. Doncs la veritat que han sigut moments difícils, però agraïda a la Junta Local que hagi fet tot el possible per a que això hagi anat endavant. La veritat que sembla que ha sigut una fallera major afortunada dins del que hem viscut. Has tingut 2 ofrenes, com qui pot dir, no? El dels 21 i els del 22. A banda, també ha sigut la que has estrenat, podríem dir, la imatge de gran tamany de la Mare de Déu de la Salut a la plaça. Heu tingut exaltació i al mateix temps una segona imposició de bandes on se vos ha ficat una nova banda. Al comparar els actes, són comparables? Pots triar un o l'altre o cadascú ha tingut la seva cosa, la seva substància? L'exemple que fiques és el dia de la crida. O sigui, ja... Clar, és que heu tingut 2 crides i 2 cavalcades. Diguérem, bueno, la segona ja saps no saps a lo que t'exposes. O sigui, i damunt eren les falles que la gent tenia moltes ganes. Quan preguntàrem el volem falles i la resposta de la gent en la plaça Major va ser increïble. O sigui, va ser millor la segona crida que la primera. Exacte, la gent ho va viure, claro, el que vegem nosaltres, ho va viure més en el 2022 que en la primera crida. Entonces, no es pot comparar perquè, clar, n'hi ha un temps que no avorreix. Entonces, jo crec que aquestes falles 2022 han sigut la resposta de la gent molt més que potser la que haguera tingut en un any normal. En la cabalgata també ho veig així. Exacte. La gent tenia moltíssimes ganes, jo crec que va eixir moltíssima més gent a desfilar i va ser com tot molt més a lo gran de lo que esperàvem que fos en el 2020. Però tampoc es pot comparar, òbviament. Jo crec que em queden
en moments de cada un dels 2 anys i per a mi no han sigut les falles del 2022, han sigut les falles 20, 21, 22. I la relació amb l'acord d'honor infantil, la delegació infantil, que també heu sigut les primeres falleres majors en tindre aquesta delegació infantil, i principalment amb els membres de la teua cort, perquè suposa que heu viscut moments que evidentment altres corts i altres falleres majors no han viscut. Com ha sigut aquesta relació? Pues la relació ha sigut extraordinària, sí que és de veres que en els moments de la Covid i estar confinades sempre n'hi havia un missatge de sabeu alguna cosa, han dit alguna cosa de les falles, com estàveu, la veritat que jo crec que ha fet més pinya. A més, la delegació infantil ha donat vida en els actes, la veritat que xiquets i xiquetes ens ha donat aquests moments de risses, d'innocència, de no protocol en alguns moments, i la veritat que hem fet una pinya que totes som amigues, quedem per a qualsevol cosa i la relació millor impossible. Ha sigut la fallera major que començà en el 2019 per ser fallera major de la ciutat 2020, ve la Covid 2021, ve el 2022, alguns dies de pluja, i damunt n'hi ha una falla que no pot cremar i crema dia 20 i per tant s'ha de cremar dia 20, se torneu a vestir un dia més i a més llanceu la mascletada del dia 19 que tampoc se va tirar perquè va ploure. És que ha sigut un any, pues, la veritat que no ha pogut passar més coses. Però bueno, la veritat que n'hi ha que prendre-s'ho aixina, no ha sigut perquè aquesta falla ha volgut. Anem a cremar un dia més? No. Han sigut, estàguérem aquests moments en la placeta del Cid, caiguent una aigua a port i veure la desesperació de Marina, de no poder cremar. Eren moments que això... Pensàvem, de veritat, que la falla de mercat no anava a cremar. O sigui, que ens anaven a dir, mira, aneu a casa, canvieu-se i demà... Més. Però no, òbviament, anarem al mercat, el mercat sí que va poder cremar i res, agafar-se, mira, un dia més de falles, un dia més de comboi dins del malestar, òbviament, que suposa no haver pogut cremar la teva falla quan tocava. Però bueno, va ser un moment més, un dia més per a poder estar en els fallers, poder relacionar-se i bueno, de tot treure la part positiva i ja està. Com a fallera major, penses, quan diuen, ojalà este any durarà més, en el teu cas sí que pots dir, ojalà este any durarà més i ha durat més. Hagués volgut que haguera durat 3 anys o hagués preferit que haguera durat 1? A veure, és molt difícil. Òbviament, els 3 anys... Però tu és 1, no són 3. Sí. A veure, entremig ha passat el que ha passat, òbviament ningú volguera. Jo no hauria volgut que s'haguera ampliat els 3 anys per aquesta causa, òbviament. Que s'ha ampliat i bueno, pues ha vingut així, hem pogut tindre més actes i hem pogut gaudir més temps tots junts. Pues òbviament que sí que volíem i òbviament que això ho hem disfrutat així, però no sé, és complicat, no m'agrada quedar en un any ni en 3 així, però bueno, ha vingut així i molt contenta de tot el que hem pogut viure. A les falleres majors que entren, en el teu cas a Aida, què és el que li diries en aquest any, tu que ja has viscut tot? I sí que pots dir que li podies dir, viu-ho així, què li diries? Pues que ho visca al màxim, que no es perga ningú acte per res, encara que aquest dia no tingues moltes ganes, que et dona per ella, dona igual. Tens que anar, tens que passar-te-ho bé i de veritat que quan estàs en els actes i estàs en la gent que t'agrada i estàs bé, després no és tant, i que ho visca al màxim, que et poden passar 1000 coses com hem pogut veure i n'hi ha que viure-ho, la veritat, i que es premisga tot i que en l'acord se faci molta pinya i que tingui molta confiança en elles, perquè són les que després te fan la festa, en les xiques són després els que te trauen un somriure quan són moments de tristor o de ràbia, de qualsevol moment, els menús són els que te trauen avant i que ho es premisga. I a nivell de casa, com s'han viscut estos 3 anys? Perquè, clar, una fallera també té darrere, no? Pues la seva gent, la seva família,
els seus fallers de la seva falla, o els seus amics en la falla. Ara hem parlat del que ha sigut Junta Local, però a nivell personal, com ho heu viscut? Pues mira, per una part, superagraïda a la meva falla, als seus fallers, a tot el que ens han convidat, sempre han estat pendents de nosaltres, sempre han tingut que no es pot fer en qualsevol lloc, doncs vingueu a la falla, que sempre tenim les portes obertes per a tot. I superagraïda a Toni, que és el president, i a tota la comissió, que és com a família per a mi, supercontenta. I a casa, doncs, molt bé, sempre estan a punt per acompanyar-me, no ens han perdut ningú acte al que ha anat tant fora com dins, i superagraïda a que hagin compartit este any amb mi i que a pesar de les dificultats pues, sempre hem sabut reinventar-se, me fereix la continuïtat, l'elecció en els balcons i sempre he tingut paraules d'amor per a mi i així que superagraïda. Has tingut por en algun moment, sobretot abans de ser escollida fallera major, que la repercussió del teu germà afectara en l'elecció teva com a fallera major de la ciutat? Pues por no, o sea, jo sabia com eres vist en les falles, una persona molt implicada i que es parla molt, però no mai he pensat, si no isc és perquè soc germana de... No, això mai ho he pensat. Sempre està la duda, però mai he tingut por de que no siguera per tu. Sabia que... òbviament soc germana teua, però també sé que l'any de cort i tot això m'han pogut veure, m'han pogut conèixer tal com soc. O sigui, i espero que no hagi implicat res de gent de fora a l'elecció d'una fallera major. Jo sempre he dit que, igual que si no hagués eixit, no crec que hagués sigut per mi, que si has eixit ha sigut perquè la gent t'ha conegut, no? I sap com eres i qui eres. No sé si vols afegir alguna coseta més a esta entrevista per resumir un poc tot el que s'ha dit i el que hem parlat. Pues res, als fallers i falleres del CMSI, que continuem veient la festa, que ara venen el 2023, anem a viure a tope, acabem un cicle i comencem un altre, i res, a l'acord d'honor, a tota la gent que ha estat al meu costat, moltíssimes gràcies, i que espero que aquestes falles es puguen viure a tope, al màxim, i que siguem un poble faller, que és una altra vegada al carrer i que pugui disfrutar de la seva festa. Inés, doncs moltíssimes gràcies. Evidentment, n'hi ha moltes falleres majors, n'hi ha qui a la gent li agrada més, n'hi ha qui li agrada menys, però jo sí que he de dir que si tinc que triar una fallera major de la ciutat del CMSI, que ha representat la seva falla com cal, doncs ha sigut la meva germana i eres tu. Moltíssimes gràcies per esta entrevista i per haver sabut portar este regnat, que evidentment no ha sigut fàcil, però que les coses que no són fàcils, després a la llarga veus que són molt més bones i molt més fortes que els que haguera pogut ser si no hagueren hagut dificultats. I això nosaltres en casa ho sabem. És tot molt millor quan veus el que costa. Moltíssimes gràcies, Inés, per representar-nos a tots els fallers i gràcies per ser la meva germana. Gràcies. La nostàlgia és el preu a pagar per haver sigut feliços. I sí, ho hem sigut, perquè a la vida ocorren coses i saber enfrontar-se a elles amb el millor dels somriures i transmetent felicitat a qui t'envolta fa que sigues inesborrable a la història. Gràcies, Inés, per a representar-nos com a poble quan les falles més ho necessitaven. Per a mi, no hi haurà al CMSI una fallera major tan gran com tu. Gràcies, germana.